habitatge. Es renova tot el carrer Pere III, des de l'Avinguda Salvador Dalí fins a carrer Migdia, de manera que tots els serveis es fan de nou, aigua, clavegueram, fa molts anys que hi són i, per tant, abans de fer asfaltatge, creiem que el que és important és renovar els serveis, fer totes les xarxes d'aigua i de clavegueram noves i després asfaltar i reposar el carrer. Per tant, quedarà aquest carrer pràcticament nou. També fins al 22 de febrer realitzen obres de millora a quatre cruïlles de la ciutat, a l'estil de la que ja es va fer fa unes setmanes al carrer Sant Pau amb Montaner. La segona és la del carrer Sant Antoni amb Sant Llàtzer. Aquesta és la segona cruïlla, la primera que vam fer va ser la del carrer Sant Pau. Aquesta la vam començar fa pocs dies. El problema d'aquestes cruïlles és que, degut a la gran entrada de camions, de cotxes que té de pas, doncs l'entrada de la cruïlla ja no se fa més malbé. Per tant, el que hem fet ha sigut retirar totes les lloses de l'entrada de la cruïlla. Això hem posat un fonament de formigó i a sobre d'això hi posarem l'asfalt. Per tant, si, totes les cruïlles que puguem i podem aguantar tot el que és el panot interior, ho anem aguantant, però sí que reforcem les entrades de la cruïlla, que és el que trebem el panot que hi havia, com he dit abans, i el reforçarem pues, amb formigó i a sobre l'asfalt. Aquest dilluns 25 començaran les obres de dues cruïlles més del carrer Sant Pau, amb Pere III i amb el carrer Col·legi.